Avui anem a conèixer en Josep de la mel abella reina. Bon dia, benvinguts. Soc Josep Simón, soc productor de Palou i el meu producte és la mel. Has vist que hi ha algunes que entren en pol·len amb les seves potes? Les abelles són molt importants pel tema de pol·linització, dels arbres fruiters, de les plantes, de les llavors. Llavors els fruits, molts fruits, si no es pol·linitzen no s'obtindrien. Llavors és important, és un bioindicador de l'ecosistema i hem de conservar-les. Això és la cria i això és la mel. Estan totes aquí menjant dintre, que els hem tirat fum. Mira la reina, veus la reina? La reina, mira-la. Ves que és més grossa? Aquesta zona d'aquí està posant ous. Ui, que maca que és. Aquesta és jove, aquesta és d'aquest any. Aquesta està seleccionada. Això és mel, veus? Veus, aquesta reina està més avançada. Té ja les celdes dels ous de les abelles tancades. Aquestes seran unes futures caixes per l'any que ve poder treure mel. En aquest lloc hi ha un camp que abans es cultivava i per la seva pendent es va deixar de cultivar. Llavors, ara ha sortit tot ple de farigola, romaní, plantes aromàtiques, que les nostres abelles van aquí a agafar el nèctar. És una mel que té molt d'aroma i és una mel de 1000 flors que fem. És una mel de qualitat i que sabem que és produïda a quilòmetre zero, de proximitat, és un privilegi tindre això aquí a prop.